Si en saps el plaer, no estalvis el vés. Que el goig de mà no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que és sempre els llavis que l'amor perdura. Si en saps el plaer, no estalvis el vés. No besis, no, com l'esclau i el creient, més com vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. No besis, no, com l'esclau i el creient. Què hauries fet si mories abans? Sense altre fruit que l'oreig entegalta. Deixa't besar en el pit a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Què hauries fet si mories abans? Què hauries fet si mories abans? Sense altre fruit que l'oreig entegalta. Deixa't besar en el pit i a les mans, a mano amada, la copa ben alta. Què hauries fet si mories abans? Quan vegis veu, quan vegis veu, curi el veire el temor. Ves en el coll la més bella contrada. Deixa't besar i si et quedava enyor, besa de nou que la vida és comptada. Besa de nou que la vida és comptada.